Hola seguidors! En aquest vídeo mostrem com col·loquem un tub de drenatge amb les juntes corresponents per tal de fer-lo desaiguar en l'arqueta que tenim instal·lada. Però abans, expliquem què és i per què serveix un tub de drenatge. El tub de drenatge és una tuberia de plàstic rígid o flexible, normalment fabricades en PVC o polietilat. Aquests tubs tenen a tota la seva longitud i circumferència uns petits forats que permeten que l'aigua surti de la tuberia cap al subsòl. Com el seu nom indica, s'utilitzen per drenar les aigües del subsòl. I per què col·loquem un tub de drenatge? Doncs per evitar estancaments d'aigua i al mateix temps evitar humitats. Doncs vinga, un cop explicat això, comencem! El primer que farem serà presentar-ho tot, de manera que sapiguem amb exactitud on anirà cada element. Quan ja ho tenim clar, amb els tubs tallats a la mida necessària, començarem amb l'encolat dels colzes, manguitos i test de PVC. Utilitzem una cola de PVC, però abans ho netegem amb un producte per netejar el PVC, que també ens serveix l'alcohol, i col·loquem la cola als dos cantons que han d'anar units. No ens podem entretenir per les unions, ja que aquesta cola s'asseca ràpidament. Posem cola als dos cantons on han d'anar enganxats, oi? Ho netegem amb un producte especial per netejar el PVC. Sí, que també serveix l'alcohol. En el nostre cas, Ho unim i ens assegurem amb una miqueta més de cola que quedin ben enganxats. de totes maneres, aquest tubo és un tubo pel drenatge francès que hem muntat, Txell, per tant tampoc ens hem de preocupar excessivament. Aquestes de Zeiss, però qualsevol... Cola PVC a pressió. És per el PVC a pressió, que nosaltres el fem servir per les aigües, o sigui que imagineu-vos que no tenen pressió. El mateix farem amb l'arqueta, col·locant cola als dos cantons que han d'anar enganxats. Aquí és molt important ara quan ho posem, agafar el nivell, cantons al nivell, sisplau. I assegurar-nos que fa baixada perquè pugui desaiguar bé l'aigua. Quan ho posem, és important agafar el nivell per tal d'assegurar-nos que fa la pendent necessària per poder desaiguar l'aigua correctament. Si no, aquí farem un extra amb MS. Vale? I fem un extra amb MS per tal d'assegurar-nos que tot queda ben enganxat. Com ja hem dit, tot el muntatge és per al tub de drenatge, per tant, tampoc ens hauria de preocupar massa que les juntes no tinguin pèrdues. Però ja que ens hi posem... I continuem enganxant la resta de tubs, seguint el mateix procés. Comprovant sempre, amb el nivell, la pendent que cal que tingui per tal de poder desaiguar bé. Un cop tot enganxat, ja estem llestos per començar a tapar el tub. En el nostre cas, la col·locació és sobre de grava, per tant, la cosa és més senzilla, perquè el tub ja està envoltat de grava, cosa que fa que la quantitat de terra que ens pugui entrar serà mínima. Col·loquem una tela geotèxtil al voltant de tot el tub
de manera que evitem que petites restes de sorra entrin en aquest i ens acabin tapant els petits forats que hem observat abans. Un cop fet, ja podem començar a portar grava per tal que tot quedi correctament tapat. Sempre, i molt important, anirem validant amb el nivell que la pendent quedi marcada per poder desaiguar correctament. I fins aquí la col·locació del tub de drenatge. No oblidis de subscriure't per no perdre't els vídeos de les nostres reformes i bricolatge. Si cliques al m'agrada, ens ajudes a seguir creant contingut. I si ens vols donar un cop de mà, comenta el que creguis oportú. Ens veiem aviat!